tothom. Merci per venir. Aquest és l'últim dia de funció que fem aquí. Habitualment no saludem, comencem directament, però ens ha semblat prou important avui sortir aquí davant vostre. Bàsicament perquè aquesta setmana segurament heu sentit bastant tot el que està passant amb espectacles cancel·lats i la censura que està promovent el Partit Popular i Vox. Nosaltres amb això ens hi hem sumat moltíssim i dono tot el suport, però a més hem estat bastant corpresos aquesta setmana per l'atac sense nom que ha realitzat l'Estat d'Israel contra el camp de refugiats de Jenin. Nosaltres col·laborem amb una companyia de teatre i un projecte teatral a Palestina, que es diu The Freedom Theater, i bàsicament volíem transmetre-vos que hi vam anar el setembre passat, van venir uns quants palestins també aquí, van poder veure l'escola, van poder fer activitats junts, i tenim previst tornar-hi l'any que ve. No sabem si serà possible perquè el meravellós estat d'Israel, i meravellós, podeu entendre que ho dic irònicament, ha bombardejat les instal·lacions del teatre. L'atac a la cultura és inadmissible i per aquest motiu volíem bàsicament fer ressò d'aquest fet, que si voleu estar informats seguiu a les xarxes de Freedom Theater o el perfil de Eye on Palestine, perquè la majoria de mitjans convencionals de comunicació agafen la informació de Reuters i Reuters agafa informació que li passa al govern d'Israel, i per tant moltes d'aquestes notícies no ens arriben capades. I bàsicament volíem començar dient que aquesta funció i totes les que farem aquest cap de setmana les dediquem al The Freedom Theater i al poble palestí. Gràcies. Marta, sembla mentida. Lo molí tocant a casa i si no vinguéssim nosaltres, oi, Xeixa? Oi. Marta! Marta! Sou les perdigones, oi? No sortirà la Marta. Amb això, si veniu a fer l'estafanera ja us en podeu entornar, que no hi ha feina. Veuràs. Jo escrafollo les mongetes pel sopar. Ajuda'm, Antònia. Ajuda'm! Mm.
pregunta-li del casament. Ai, deixa'm. Apa, dona! Doncs, que es casa o no es casa la Marta? A la mar, n'hi ha una donzella, n'hi ha una donzella. Xeixa, doncs que es case. Pepa! Però què hi ha? Que us caseu vosaltres. Va, que surt aquest ara. Què n'heu de fer, vos? Esclar, com que ja l'heu passat, lo floret de la joventut. Que tontania que vas pels 40. Tu, minyona, estàs més a prop del clot que a l'altar. És que no ens l'amaguem pas cap nosaltres d'any. Quants, doncs quants? Doncs ne tenim. És que ens dona la gana. És que folla. Veureu, Xeixa, nosaltres volíem saber com està això. No sé què us passa a totes les perdigones, que ningú us truca a la porta, eh? Bo, és que jo si em volgués casar. I jo, ves, jo. Mira, la vostra germana, la Josefina, se va casar i té a viu dels 4 dies. La nana és soltera. I baix a cores d'ara us trobeu per mereixer totes les 5 de la germandat. Bé. 5 de desperiades i que n'estan al saltador. Que si no es casa la Nuri quan siga més grandeta, se'n perdrà la mena de les perdigones. Tot això és de ràbia, perquè no s'ha pogut casar amb la Marta. Què en deveu de tenir de venir el cos d'ençà que es va morir el pare de la Marta? Vos diu, esclar, s'ha mort el moliner, ara em casaran amb la filla. Pues mireu-se, d'això ja fa un any i us espinyeu el casament com nosaltres. Val més que toqui. Que en té poca la cosa, és que està folla dos que la creixes. Ja he dut a jo que els indiots jo. Que vinc. I vine, dona, vine. Com que sempre em renyeu perquè m'estic amb la Marta, és que ella m'estima més que vosaltres. Bé, i d'allò què? De primer colliu-me aquests punts, que se m'han enredat per un reboll de tant de pressa. A la Xeixa, bé, què saps? De què? Per què t'han fet anar a l'ermita, doncs? Ah, no hi era l'ermitana. Però l'ermità sí que hi era, que m'ha dit unes coses i quines coses que m'ha dit l'ermità. I què t'ha dit? Deixa dir la Nuri. M'ha dit, mira, Nuri, tot això que veus, tot és de l'hereu Sebastià. La caseta on viviu vosaltres vol dir la nostra, sí, Pepa. Sí. L'ermita, el molí, aquest. Tot això que sembla un poblet escampat, tot és de l'hereu Sebastià. Ves si me n'ha dit de coses. Això ja ho sabia. I tal, dona. Espereu, que encara en sé més, encara. M'ha dit, hola, Xeixa. Hola, Nuri. Que si caminava fins ara, fins demà al vespre, encara tot fora de l'hereu Sebastià. Hola, Xeixa. Que, veureu, que si agafo un ocell, que el deixina, que és de l'hereu Sebastià. Que si passa un llangardaix, que no la pedregui, que és de l'hereu Sebastià. Que si cor un bar per la riera, que no el pesqui, que és de l'hereu Sebastià. Bé, i d'aquí què t'ha dit? Doncs jo tot això no ho sabia. I ella, l'ermitana i l'ermità, que fa 4 dies que hi són, ja ho saben. Ah, i on té l'ermitana? L'ermitana se n'havia anat a buscar un pastor de molt lluny, per casar-lo aquest vespre amb la Marta. Oh! Què deia jo? Aquest vespre? I qui li ha fet anar la Tomasa? El Sebastià, oi, Nuri? Digue'm a Moineu. Digues. Li ha fet anar l'hereu Sebastià. Com que ell és l'amo de tu, i de mi, i de l'ermitana, i de la Marta, doncs mira, ell fa els casaments. I mira, se casen. Plega'm aquest punt, corre. I aquell que no volia que us sapiguéssim. Doncs ja anirem al casament. Ja anirem al que tots se rebentin. A mi sí que... Jo, ja fa temps que ho sabia, que la Marta era del Sebastià, sinó que aleshores no ho entenia, ves? Què diu aquesta ara? Doncs jo que ho vaig sentir un dia, sinó que no us ho vaig dir perquè me'n donava vergonya. I jo no sé per què me'n donava de vergonya. Me'n donava... Veiem, què és això, veiem? Doncs una tarda jo, que tenia els indiots a l'ombra dels castanyers, me veig venir pel camí de baix a l'hereu Sebastià i a la Marta. No. I jo, que m'amago. I ells venien a poc, com si fessin passello, i sento que veia ella plorant. Si ja ho sé, ja, que sempre tindré de ser teva. I ell, l'amo que li fa, contesta. Jo, encara que tu et casessis i encara que jo em casés, sempre seré teu. Teu vol dir que sempre serà de la Marta, oi que és estrany? Què et deia jo, Antònia? Això deien? Sí que ho deien, sí. I ella plorava. I en sèrio?
Però, Pep, explica-m'ho això. Que la Marta sigui del Sebastià com tu i com jo ja ho entenc. Però que ell sigui de la Marta... Fins les criatures s'han d'entrar d'aquestes coses. Veja'm. Veieu ara, almenys, que ve la Marta. Veja'm, ja ho coneixeré jo de seguida si està contenta. Té, si ve de les moles. Veieu què et diu quan ens vegi. Marta! Marta, Marta! Marta! Dona igual que facis com que no facis i vindrem al casament, poca vergonya! Això, que n'hem d'aprendre de casar-nos nosaltres! I ara que ho sàpiguin la Josefina i la Nanda. Ja ho sabem tot! Tot, tot! Aquest vespre es casen. Ja ho he sabut primer, jo. Ah. Nosaltres, que ens ho ha dit la perruca. A nosaltres la Nuri. Què li ha dit l'ermità? Doncs a la perruca, l'ermitana mateix. Ho sabem tot! Tot, tot! Veureu! Feia dies que l'hereu Sebastià li buscava marit en aquella. I no n'hi trobava cap que li fes. Perquè buscava un marit que fos ben bèstia. I més bèstia que tots los de per aquí no el trobava. I que no volia que sapigués res de... De què? Res. Doncs l'ermitana, que no pensava malament, va dir a l'amo que coneixia un minyó, que és pastor, i que no s'havia mogut mai de la vora els camins de Punxales, i que era un tros de pa. En sentir-ho, l'amo va esclafiar a riure, perquè ja el coneixien aquell beneit de pastor, com que era seu lo ramat que guardava. I no sé com s'ho van engiponar, que tot d'amagat, aquests dies ell ja ha vist a la Marta, i la Marta ja l'ha vist en ell, i que tot està a punt per avui. Afigureu-vos si arrucàs el Manelic. Li diuen Manelic, sabeu? Doncs afigureu-vos si arrucàs el Manelic, que amb prou feines ha vist a 4 persones en sa vida. I encara d'homes, perquè de dones ni la perum no s'han fet de les dones. I Antònia, sembla mentida que hi hagi xicotes que es casin així. Sí. Pobra Marta, doncs a mi m'estima força la Marta. Fins un dia plorant em va dir que era com jo quan era petita. Sí. Ah, com tu, quan hi pagaria? Josefina, corre. Veureu, ahir va sortir de l'ermita la Tomasa a buscar el Manelic perquè es casin tot seguit que arribi. Que no l'ha volgut aquí fins al casament, perquè no s'enteri de res. Quin paper més lleig que fa l'ermitana. És que l'ermitana no ho sap, tot això de la Marta i el Sebastià. Que no veus que fa 4 dies que la vella té l'ermita? Doncs jo ho diré tot i no es farà aquest casament. Raïllada! I tu si xerres i l'amo que ens prenga la casa i les terres! No! Nosaltres mudes! Sí, ja s'ho trobaran. Que l'amo fa tot bé! Que és l'amo! Sentiu, ruques! Però tu a qui dius ruca, tu? No, no, dic ruca! Fora tothom d'aquí. No vull veure ningú. Dona, però si ja ho sabia... Que us n'aneu, dic! Si no... A casa vostra! Que us n'aneu! Doncs... Teniu! Tot! Marxeu! Ara! Nuri, vine, fes-me un petó. Lola, deixa'm! Pobreta, no sé què deu tenir. M'ha mullat la cara. No sé per què tinc de plorar d'aquesta manera. Tants anys que no ploro així. Si jo em pensava que ja ni en sabia. Jo he dit que som gent amb el Sebastià, i que per força no digues allà. Ara ho veig ara, lo desgraciada que sóc. Si jo no sóc ningú, jo. Que em van agafar com una bèstia, i com una bèstia m'han criat. I fins ara, mareta meva... No l'haig de voler, aquest home. Jo no l'haig de voler, el Manelic. Que em deixin estar tota sola! I Sebastià, que no ho vegi que ploro, que em pegaria el mal de les entranyes. Si ell me pegava fins que em matés, sí que ploraria, sí. Sí que ploraria.
Més, ell també deu patir casant-me a mi amb aquest home. Perquè si no em portés voluntat, ell prou que em llençaria. Dite no, que em vol aquí. Aquí, sempre. Què hem de ser de dolenta jo? Dolenta d'aquí no m'entre. Perquè si no fos tan de dolenta jo, ja tindria més esperit. I ja fa temps que hauria fugit d'aquesta casa a morir tirat pel suclador de la resclosa. Però no. No m'hi tiraré ni avui mateix. I fins m'hi casaré amb aquest home. Què és allò allà fora? Serà el pastor? Sí, serà el Manelic. Jo no el vull veure. Jo no el vull veure. L'ermitana! L'ermitana! Ai, ai! He parlat amb ella. I quina cruixi de les ossos, xeixa, eh? Ui, i no doncs, seguis. Que no baixi aquell pastor. Si diu Manelic, quin nom més bufó. Sí. Fa cabrit, oi? Que no baixi, eh? No la mulleu a la Tomasa. És veure-ho! Que el Manelic ja tres cares d'ara! Sinó que el Minyó ha tingut a fent sinistre l'home que es queda amb el ramat. Més digueu a la Marta que no trigarà, no! Que ja pot fer sonar les campanes! Doncs anem i veure què fa! Jo davant! Aquí. Quan penso que jo l'hauré fet aquest casament, tinc una mena d'alegria! I tanmateix s'hi casarà aquest pastor amb la Marta Tomasa. Oh, que sí, sí, casarà, dius! Si està boig de content l'home pobret, que això per ell és com si tornés a néixer. Però si jo he sentit a dir que és un totxo rot. Sí, sí, un babau. Un babau! Qui ho diu que és un babau, el Manelic? Oh, és un àngel de Déu, tot bondat i amb un cor que jo prou el conec de quan el tenia de rabada. Això sí, també té el seu geniot, també, que un dia de poc no mata un home. I com és, com? Jo em penso que deu ser més bonic. Calla, dona, calla. Doncs veus, aquí hi he arribat. I encara no era ben bé de dia. I me'l trobo encara dintre la jassa, voltat de vents i cantant l'home. Els gossos! Quan m'han sentit, quins lladrucs, que jo em penso que el Manelic m'ha pres per una mala cosa, perquè de poc no agafa l'escopeta. Oh, compteu, quan m'ha vist, s'ha posat a saltar com una d'aixonses, perquè n'estava enamorat. Pepa, aquí! Se salta quan s'està enamorant. I com se fa per estar-ho? Ai, aquesta m'ha fet riure. Com se fa, tafanerota? Se n'està? Ve tu aquí, que això no s'ensenya. Ni a la doctrina, ni a l'estudi, ni... Ai, que se n'està i prou! Si tot lo veia, el Manelic se'l passa enraonant amb la Marta. Què? Sí, sí, per fer-s'hi, quasi té una cabrota que tot el dia la crida. Marta, sí, Marta, no! I ara anem fora, que estarà per arribar el Manelic. Anem. Surt de pressa. Espereu-vos a Tomasa. Què hi ha? No hi havíeu estat mai per aquestes terres? No, fill. Ni al Mas de l'Amo ni aquí. Veuràs. Jo m'anava a les terres d'un oncle del Sebastià, d'allà a vora Figueres, i ja no podia en bona refer. Així que el Sebastià ens ha donat l'ermita a mi, l'home. Si ja ho saps, que fa 4 dies que hi som. Per tant, no en sabeu res. De què? Veureu, que si el Manelic és un ximple, com diuen, no s'hi té de casar amb la Marta. Si no ho és, menys. Ah. Potser sí que t'hi voldries casar tu, que ja us conec jo a vosaltres. I que me la donessin coberta d'or, la Marta la voldria. Si veureu, busco amo per anar-me'n, que prou n'hi ha hagut d'aguantar de coses. Més aquesta pillastrada que faran ara, ja no l'aguanto. Digues, que no m'agrada fer mals pensaments. No sé si sabeu com va començar aquest tripijoc. Anem al gra. La Marta era una minyoneta i captava pel món amb el seu pare.
Aunque li feia de pare, que això no ho he vist mai clar. I el Sebastià es va ficar dels dos en aquestes terres. El vell li va donar perquè el portés aquest molí. Això ja ho sabia, i ben bé què va fer el Sebastià. Doncs que ho va fer... Digues! Si és que sembla que no em vulgueu entendre! Que ho va fer! Que la Marta i el Sebastià... Ui, això és mentira, embusteres! I sabeu per què la casa ara? Te torno a dir que ets una embustera! Deixa'm dir! La casa, a fi que la gent no enraoni. Que el Sebastià té les hisendes i els ramats empenyats i els tribunals estan per tirar-s'hi sobre. I per salvar tot això s'ha de casar amb una pubilla. Doncs que no hi haurà pubilla. Fins que no es cregui que tot això de la Marta ja s'ha acabat. Te torno a dir que això és mentira! La Marta ho sap tothom aquí, Tomassa! Home, la llengua, vés-te'n d'aquí, que si no... I el que vols, hi consentiu? Oh, que jo el consento! Que sí, que ho he dit sí! Dolent, malescor! Que sí, que ho he dit sí! El Manelí! Que sí, Manelí! El Llubi! El Llubi! El Llubi! El Manelí! Sí, que són aquí! I com una l'aire que he vingut corrents! Deixeu-me el veure! Jo el vull veure! Quin carrer! Bona peça, eh? I no per vos, no? Per ella que corria. On està la meva galindaina? Marta! Marta! Ara sortirà, ara! Que gent que hi ha al món! Mare de Déu! Si sembla que estiguem al Teatre Municipal de la Seu! Què passa? Què no n'hi ha? Vosaltres tots que contents! I jo també! Sinó que si em giro cap a muntanya... Em poso xup, que ploraria, que allí deixo els gossos i els moltons que m'estimen com a germans. Mal m'està el dir-ho. Ai, Tomassa, sense jo el llop. Ai, que em fa riure el trapo. Reposa, home, reposa, eh? És que no hi ve per aquí el llop, minyons. Massa que hi ve. Raïra, ja el veuràs ja si dono t'hi ajuda. Si sembla que músiques en tot, quin riure! Que tanta gresca! Anem fora, que encara trigarà el casori! No l'estregueu, no, fins que surti la Marta. Oi que és guapa la Marta, minyon? Oi que és guapa? Prou i fresca i... d'allò en sempre! Ja ho veuràs, ja! Doncs mentre es queda esclenxina i es renta la cara, que per mi que se la rente, per mi la cara. Us explicaré, doncs, com s'han giporat això de que ens aparellés. Veureu, vet aquí que jo cada vespre, quan los vents s'ensopien i els gossos feien lo cap viu a l'entorn de la jassa, em posava a la barraca. I abans de que fes cap al Sant Sunyer, vet aquí que deia dos pare nostres. Un el deia per l'animeta del pare i de la mare, que com s'estimaven tant, doncs ja se'l partien. I l'altre pare nostre el deia cada vespre, sabeu? Perquè nostre senyor em triés una bona muller. Una bona muller. I que no rigueu d'això, que això no és cosa de riure. Que el pròxim que rigui li feu una bufetada. Compte, que és més bonic això. Sí que ho és, sí. Compteu jo un vespre que deia el pare nostre pels pobrets de casa, bueno. I jo, que comento l'altre, i a mig dir, tururut, a dormir. I aquella nit vaig somiar que els ramats me fugien de dreta als gorgs de Carançà. I jo, que els engego un còdol. I batua, que el còdol va anar dins del gorg major. I l'aigua, que comença a bullir, a bullir, i a treure una mena de fum negre. I d'entre aquell fum negre que en surten unes... Unes coses estranyes, amb uns ulls i uns braços i una mena de faldilles que no s'acabaven mai. I jo no sé si ho eren de bruixes o no ho eren de bruixes. I una d'aquelles dimensions, de sobte, es va fer més maca, que semblava la Mare de Déu de Rocalaigua. I ella que em fa genollar. I em va semblar que volia que li digués el pare nostre aquell de la muller que li devia. I jo què li dic? I han acabat? Jo que m'adormo una altra vegada. No ho sé si era una bruixa la Mare de Déu. Sol sé que em va dir, mig adormint-me jo, que aviat m'hi casaria. Calleu, que no he acabat encara. I a l'endemà de tot allò, que veig aparèixer entre la boira, a cavall de tres mules, a tres persones veritables. Una d'elles era vos, Tomassa. Vos, mare, anda, que ja me les pagaré totes, ja. Jo sí! I que no me'n penedeixo. Un altre era el senyor Sebastià. I l'altra persona... Ja us podeu imaginar
qui era la Marta. Compteu jo quina feinada, escorxar un cabrit i espetarrillar-lo al foc. I a riure, i mentre ens el menjàvem, el senyor Sebastià que em diu. Manelic, què t'agrada fer de pastor? Prou jo que li faig. I ell què diu? I què t'agradaria treballar al molí? Si hi hagués blat per moldre, jo que li faig. I ell què hi torna? I què t'agradaria casar-te? Prou i reprou, jo que li torno. Si hi hagués alguna dona que em volgués i fos maca i jo estirava la carn del cabrit andalera, em giro i la Marta ja havia anat d'aquí allà amb vos. O per què parléssiu tu i l'amo? Com de fet que parlarem? Que el senyor Sebastià em va dir molt seriós i baixet, que quasi ni el sentia. Veuràs, tinc un molí al costat de casa i com que el pare d'aquesta xicota es va morir, hi fa falta algú al molí, que li faça de costat i que siga un tros de pa. I com que tu ho ets, si vols, jo m'encarrego de tot i quan jo t'ho mani, baixes i et cases amb ella. I com que la Marta no era gaire lluny, me la miro. I em va semblar que m'agradava. Vaja, que em va agradar força, força. I l'amo que s'hi acosta, i jo que li vaig darrere. I l'amo que li pregunta que si em voldrien a mi. I ella que fa una miqueta que s'hi amb el cap. I jo, que anava a riure, al veure que ella feia com si plorés, vaig voler provar-ho, això d'enternir-me. Però no vaig poder! Vaja, si no vaig poder! I arrenca a riure tan fort que fins les muntanyes contestàrem. I vàrem quedar promesos. Oh. I aquell vespre només vaig dir un pare nostre, pels de casa, que per la muller... no, xup, que ja en tenia. Plora, plora! Per això no ploris, eh? Doncs què creieu, companyes? Que era la Mare de Déu o una bruixa? Una bruixa! Una bruixa! Una bruixa! Una bruixa! Què? No ha arribat el Monelic? Sí, jo sóc aquí, senyor. Deixeu-me, que li vull passar la mà. Home, oh, Marta, toma. On és la Marta, Tomassa? Per allà dins, deu ser! Monja, vés-hi, que surti. Qui és aquesta dona? La serventa de l'amo! Abans volia ser monja, per això li diuen així. Monelic, ho tenim tot despatxat. Vos casareu aquí, a l'ermita. Com que és meva, ja estarà tot a punt. El rei teu ja hi serà, la bendició i llestos. I jo mai us ho podré pagar, senyor, mai, mai. Diu que ja sortirà aviat. Com que aviat? Marta, que surtis, dona! Marta! Sebastià, jo us voldria parlar tots sols, que convé molt. Ja ens hi haurà, dona. Gràcies a Déu, la Marta. No tens llibertat? Ja el tens aquí al Manèdic, dona. Ja et vaig dir que quan sigui l'hora estaria a punt. Què és l'hora, ja? Anem-hi. Doncs que no ens diguem res, oi tu? Jo no me'l puc mirar, aquest home, que em fa més fàstic que el Sebastià mateix. Li faig vergonya. Oh, no. Si casa per força. Sí. Marta, que vull que li enraonis, que jo t'ho mano. Déu meu. Ai, la Marta, plor, la Marta. Que jo de la Marta, què? No, res, deia que és molt maca, ho t'ho promès. Mira, Manelic, que estic alegre! Mira! Ah, clar, com que això és cosa de riure! Parla-li! Jo torno de seguida. Reina, de què t'he dit jo? Què feu? Doncs jo el vestit nou, que no se'l posa el nuvi. Tens raó, no? Que no hi pensàvem de vestir el bon mosso. El lechuguino. Lechuguino? Lechuguino! Lechuguino! I què vol dir lechuguino? Què vol dir lechuguino? Ai, ai, ai. Vol dir... Què vol dir lechuguino, eh? Vol dir currutango. Currutango! Ara m'enfadava, jo. En aquell quarto tens un vestit nou pel casament. Que te'n vagis, que el posis de seguida. Sí, sí, anem. I m'ajudaré, perquè no em vull enfadar. Ja hauríem de parlar sols, Sebastià. Dona, veureu. Espereu-me fora, que surto. Vos hi espero. Aneu-hi, me l'entreteniu, que no sé amb què surt ara. Deixeu-la per mi. I fes dir al rector que de seguida que hi siguen a l'ermita que els casi, que no m'esperi. I vos ara despatxeu el Xeixa, que ho ha xerrat tota la Tomassa. Ah, sí? Doncs a fora, i de seguida, va. I vine, vine. Que mai se t'escapi la Marta, que el Manelic no en sap res.
De debò li heu fet creure que ell se casa, sabent-ho tot i què hi passa? Com t'ho dic, que s'ho creu. Marta! Sebastià, no em casis amb aquest home. Ja pots tirar pel cap que vulguis. Sí, eh? T'hauries volgut un marit més com cal. No és això, tontota. No! No! Un marit que t'enamorés cada dia. I que tu, mira't, any nou i de nova. I que la sap llarga, la meva granoteta de pluja. Doncs que no te'n recordes que et vaig treure d'enmig de l'aigua que t'hi ofegaves amb ton pare, Marta? Marta, aquí de seguida, home! Sebastià, no em cases amb aquest home, jo t'ho demano per l'ànima. Deixa estar els morts, dona. I veiem, què et fa fàstic el Manelic? Sí, molt com vols que t'ho diga. Sí, eh? Doncs això és el que jo vull. No t'ho penses pas, l'alegria que em dones. Tu et penses que si t'agradés jo t'hi faria casar amb aquest home? Que ara que em costes l'hisenda i la vida, no t'hi casaries. Verge Santíssima! Sembla mentida que s'hagi trobat un home prou rebaixat. I que sent jo com sóc i sabent un cara amb vulgar poca vergonya. Esclar que es troben. Jo era una criatura quan te vaig conèixer. I no he sigut el que he sigut per interès, que prou que ho saps tu. A mi no em vas comprar. I a ell li compres. A quin preu no ho sé, més sé que el compres. Si no li dóna res, dona. Ja està content que el deixi viure aquí al sopluig tota la vida. Però tu no et donguis per entesa de res amb ell, que el xicot farà com si no en sapigués res de tot això. Jo me n'aniré aquí abans de casar-me. Oh, no! No, no me n'aniré, que em tiraré per la resclosa, que jo em vull morir abans de que aquest home... No te n'aniràs ni tiraràs per la resclosa, Marta. Encens, Marta, encens! Parlem clar, Marta. No t'he dit jo sempre que t'estimava tu més que tot lo del món, que t'estimaria sempre, sempre, i que no et deixaria mai perquè encara que volgués no podria deixar-te? No ho sé. Sí. Escolta, no saps tu de ser? Ben de ser! Que si no entren diners a la casa les tinc totes perdudes, les hisendes? No t'he dit 100 cops. No me la daran la pubilla sala que no es pensin que tu i jo ja no som res, Marta. Que no saps que l'oncle del mar riu d'or m'ha desheredat per tu. I que si ara tu et cases podré treure les hipoteques i els embarcs que hi ha sobre els masos i les terres. I mira't, si jo no et portés tanta de voluntat i no em tinguessis tant teu, Marta, diria, vés-te'n, no tornis, casa't lluny, enganya un altre que t'estimi. Ni jo no vull, no, que ets meva! Tota meva! I sempre, sempre seràs meva! Que jo no et deixo, Marta! Que ni que mori et deixo! M'has fet mal i m'espantes! Jo no vull que diguis que em tens por. Jo el que vull és que m'obeixis, com sempre! Ho sents com sempre i que m'estimis. Sebastià! Mira que no em coneixes encara que t'ofenses que em coneixes! I és clar que t'hi casaràs. Vénen, Sebastià, vénen! Si fuges d'ell i tornes. I això és el que m'agrada. Entre nosaltres tot s'ha acabat. Que no es vol posar el vestit nou! Que no es vol posar la joguina! Que no em vol posar, no, que se la riuen! I em foten la seva meva samarra. I els vells pedregant-te la sobre meu! Aparteu-se! Doncs qualsevol cosa, Marta, la caputxa i sortiu! Jo un cop casat toca la campana. Té, Marta, la caputxeta! Tu me l'havies de dur, Nuri. Oi, què m'estimes ara? Mira-te la Sebastià, la Nuri. Jo era com ella quan vaig arribar. Tothom a l'ermita! No! És que jo vaig parlar que no es casin! Tranquil·la, dona, que no es casaran fins que jo sigui. Vinga, va, tirar-lo! Au, Xeixa, a casament. No hi vaig, jo, a casament. I això? Perquè no hi vaig, ja està dit. S'agafa els trastets i fora de casa. Això sí, veieu? Hi ha molta alegria. De seguida, va! Per fer-se'n! Jo voldria ser ben lluny.
Doncs què hi ha? Que m'han posat en unes grans confusions i en unes grans angúnies. I jo voldria dir-vos-ho i no sé com fer-ho, Sebastià. Bé, rumieu-ho i ja m'ho diré un altre dia. Què m'han dit? I perdoneu si peco. Que vos havíeu sigut per la Marta així, com ho diré, com un festejador dolent. I que ara enganyàveu tots dos al pobre Manelic, que és un bon minyó. I com que jo d'aquest casament he vingut a ser la mare i la padrina, us vinc a preguntar, Sebastià, i no us ofengueu, fill, què hi ha de tot aquest bum-bum? Què vols que hi hagi? Res, dona? Que no hi ha res! Si jo us ho conec per la cara, que són uns xerraires! Mireu-se! Davant de tothom, els hi vull dir qui són ells i qui sou vos, els dolents! I ara mateix que me n'hi vaig! Ho sents tu, mala llengua? Jo m'he descarregat la consciència ara, vosaltres. Si no podies ser altre que tu. El que has de fer és recollir ràpid els trastets i que mai més et vegi davant. Malagraït! Després de que tenen tants anys aquí... No m'ho digueu, malagraït, tu massa, que no sabeu amb qui tracteu. I de seguida, que si no, un revés, que et giro la cara. Pagueu-me! Au! I gosaries contra el teu amo? Ja no m'ho és l'amo. Ni mai que m'hagués sigut. I per què? Lladre! Lladre a mi! Raire! Doncs no marxaré, no, fins a comptar-ho tot a la Tomaseta davant vostra per confondre-us, que encara el sou, l'amistançat de la Marta, que entreu per la porta del corral de nit, pel corredor de dalt i per darrere d'aquella cortina, que jo ho he vist jo! I us juro per Déu que el que ja dic és veritat. És una cojuria ell, si jo dic mentida. Veiem? No ho jura. I què tants juraments? Anem de Tomasa i deixem-lo. Ja en tinc prou. Verge dels àngels! Doncs què fa l'ermitana? El vostre home ha hagut d'encendre els ciris. No, no, que s'aturin! Que d'aquí no surti la Tomasa, de cap de les maneres. No, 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 que no es casin! Deixeu, on voleu anar ara? Privar-lo, privar-lo! Tomasa, de pressa, aixecau pel camí! No, que m'han de fer desgraciat un cop! Que no, xiquet, aparteu-la! La campana! El que han fet amb aquest pobre xicot i he sigut jo també! Que Déu m'ho perdoni! He fet tot quan he pogut i ara me'n rento les mans. Avia Tomasa, ja no hi ha remei. Ja està això! No em diguem res al Manelic! Que Déu hi faci més que nosaltres! Sols me'n penedeixo d'haver callat tant de temps. Al capdavall ets un bon home! Abraça'm! Adéu, que ja venen. No, Déu meu, que no els vull veure! Quina vergonya! Que no els vull veure! Vosaltres i bona nit i bona hora. Ja tingués la cona un cau de mig i bona hora. Cabres ací, cabres allà. Marta! Sí, jo? Han dit que tanquéssim, tanco, oi? Sí, sí, tot s'ha acabat, tot, tot. Tururut! Llestos! Ai, deixa'm seure, que m'han cruixit aquestos. Ai! Més val una tronada dels 13 vents que aquest soroll dels dimonis. És que veuràs, no hi sóc bé assegut a la cadira. A terra! Ai. A terra! Oh. Com a sobre el clavé. Oh. Així és on em reposa. Què té aquella? Xup! Marta! Bonica! Marta! Què fas, Marta? Ja! Que esperestega aquesta! Mira't jo, allà dalt no en teníem de cadires, ni ganes. Espera! Té, més net que una patena. Estava aquí, eh, paladona? No! Xo! Que no! Ha dit que no. Si ha dit que no, no, és que no. Doncs si em fas aquest posat, no et dic una cosa. Que ja se m'oblidava. Que amb l'alegria un home es torna més burro. Veuràs. Ja veuràs. Jo ara
Ah... Calla, calla. Això per la impensada. Cocot! M'has espantat, ves? Això feu allà dalt? Amb qui allà dalt? Si estava tot sol. Vols me donar la mà? No, i el que vull ara mateix és anar-me'n a la meva... Espera, és mal geniós! No me la donguis la mà, bueno. Mira. Veus això? És una pesseta. Doncs va ser la primera que he guanyat en ma vida. I no l'he volguda gastar mai perquè fes criar. Mira, mira si n'ha fet de criar. Té totes. Allà dalt, quan les comptava, no sonaven igual. Aquí sonen més alegres. Deu ser perquè tu hi ets, Marta. Ah, mira. Mira't aquest duro. Encara té sang. És sang meva tota. Te toca'l. No. Toca'l. No. Bueno, doncs jo el beso. Sabeu pensar que no és res, això. Doncs que sàpigues que sí que és molt això. Que cada nit venia el llop al ramat. Cada matí hi havia un gos fent-nos en l'aire. Patava una ovella, un moltó. Això em demanava. I això durà, qui sap el que durà. Fins que una vella, jo que em poso la guait, darrere d'un roqueter a vora d'escorranc, seguit del lloc com venia. Figurat aquella nit jo quines orelles. El carro anava passant allà dalt al cel, girant la una, girant les dues. I escolto l'aigua de la neu fosa que s'escorria als escallins l'airet de la matinada i el carro que marxava. Quan de sobte sento fressa i trepig i fent un bot com un diable el llop que em passa per sobre, que la vaig sentir al coll la seva bufera. Els pèls se'm posaren de punta i aquí dintre uns cops més forts que m'ofegaven. De sobte a la jassa, quins udols i lladrucs i bones garrifors de les ovelles i quina ràbia a mi mateix per no haver-me envestit el lloparro. I no sé com va ser. Em planto enmig del camí per on havia de tornar el lloparro. I ara en tornar-se'n, la bestiassa amb l'ovella al morro que s'entrava en camí i jo amb ell m'hi abrono i li clavo sota aquesta fulla en dintre. I rodolant rostos avall, abraçats l'un a l'altre, mossegant-nos, odolant més que ells o 100 vegades, com dues peres salvatgines. I a l'endemà de tot això, jo que em desperto al fons d'un torrent, és que vaig tornar a néixer, que no ho sé encara, envoltat de pastors que em socorrien. Enmig, l'ovella morta, i el llop mort també, que aquest sí que no el retornarà a la vida. A mi em dugueren a la jassa, i amb oli de neu i de llangardaix m'aixuparen les ferides i els trencs, que per tot ni tenia. I un dia, quan ja estava més curat, va pujar el senyor Sebastià, i em donà un duro. I jo amb l'ànsia de besar-li la mà, que em vaig tornar a obrir la ferida, i li vaig tacar de sang la mà i la moneda. I el senyor Sebastià, què em va dir? Per cada llop t'hi va un duro. I va tu, que per ara no n'he mort cap altre. Manelic, veuràs. Ja la nit és avançada i acabem. Doncs té, pren-ho tot. Són 23 duros, guarda'ls. No, són teus. Guarda'ls al teu quarto. Ui, si sembla un altre aquí estome. Al meu quarto, al nostre, allà. Encén un llum i ja t'ho he dit. Vés-te'n al teu quarto i bona nit. Que aquí hi ha el meu quarto i que allà hi ha el teu. Que ho has dit tu, això, Marta? Sí, i no en tens prou d'haver-m'ho fet dit que encara vols que hi torni. Mal home, i prou que es veia que eres un mal home, atormentant-me a mi d'aquesta manera. Un mal home. Que jo ho sabia. I què sabies, o Marta? Què digues? Que jo sóc un mal home. I per què m'ho dius a mi aquestes coses? Que no ho entenc, Marta. Perquè a tu ja t'ho havien dit abans.
El què em van dir? El què, en raona? Oh, no, això no ho tornaré a dir. Mal me matessin, més tu, tu vas consentir-ho. En que fossis la meva dona. Sí. I en que t'estimaria més que tot lo del món. Més que al pare. I a la mare. En que et faria dichosa. No! No! Doncs explica't, per Déu, explica't, que em sembla que ho estic somiant tot això i que tu no ets la meva dona. Déu meu, que m'han enganyat a mi i han enganyat a aquest pobre home. Marta, què hi ha, Marta? Que ara em penso que sóc jo la que somio. Més tu m'has dit coses que jo no entenc i em fan mal aquí dintre. No, jo no t'he dit res, sinó que aquesta nit estic com boja, que no sé el que han fet amb mi. Que tu, Manel... Que digues, digues! Sebastià... Una llum, Marta, que no estem sols aquí. No, no, no hi ha ningú, no és veritat. Et dic que ha entrat algú, Marta. Que deixa-ho, el llum ja hi seria. Et dic que no, i ara han apagat la llum. No, no, no és veritat. A tu què t'hauràs semblat? Però no has dit que ja hi era. Si l'he vista jo, i tu també l'has vist. Jo no he vist res, tu ho deies. I tu no has vist una llum? No. No. Que tu no has vist. I jo no he vist una claro que anava. Si tu tampoc l'has vista. No? Bona nit, avui a sot Santa Déu. Que jo no l'he vist, el llum. Que jo no l'he vist. Té, jo aquí passaré la nit. Aquí, com una pedra. A tu ja t'ho dic. Sí. Sí, no cal que m'ho tornis a dir, no. Sinó que no hi aniré encara. A dormir allà. Allà dintre. Aquí. A propet d'ella. No com el seu marit, no. Sinó com si estés allà dalt. Sol. A la salsa de les punxoles. I ara? Ara el pare nostre pels de casa. El de la muller, no. Que ja en tinc, ja, de muller. Pare nostre, que esteu en el cel, santificat sigui. Quin càstig el meu. Tu torna a la jassa. El llop. El llop no vindrà. No vindrà. Com és que no vas tenir ahir a la tarda, Nuri? Pels indiots, home! Ja et vaig dir que jo els indiots els treia de bon matí cap al tard. Ara, com fa aquest sol, ja són al corral. I jo cap a veure el Manelic. Sinó que passo unes angúnies... I com és que passes unes angúnies? Veuràs, tinc por de que vingui la Marta. Abans m'estimava molt anar a mi. I des del dia que us vau casar, que em té una malícia... I jo no li tinc pas de malícia en ella, perquè t'estima tu, Manelic. Perquè m'estima a mi aquella dona. Què t'agafa ara? Res, digues, digues. També té ràbia els de casa. Sinó que en elles ni sé com t'ho diga. Els hi té una altra mena de ràbia. Ves?
Fins jo em penso que s'ha valgut de la monja per no veure-les. I com ha estat això? Doncs la monja, que és això... Com ho fan anar? Això, la... La serventa de l'amo de tot. Va venir a dir-los de casa, amenaçant-los, amenaçant-los, que no s'acostessin al molí a xerrar. I que al molí només hi tenen cama els que hi duguin blat per moldre. A xerrar, van dir, Nuri? A xerrar, a xerrar. I tu saps què era el que no volia que xerressin? Ah, res, els de casa sempre xerren, saps? Que bona minyoneta que ets, Nuri. Com tu, bon minyó. Ves? El conill ho diu a la llebre. I ja fa 10 dies que ets casat. Sí, 10 dies. A que no endevines en què pensava ara? Què diuen d'aquí les teves germanes? Doncs pensava en fer-te una samarra en acabar d'aquesta. Però no de color d'esca, no. De blauet i amb uns bions vermells que t'escauran més. No me la fallis, la samarra, Nuri. I per què? Perquè quan tu l'hauries acabada... Per res, Nuri. Doncs me'n vaig, que estic enfadada. Au, i jo vull que tornis a seure, de seguida. Bueno, em quedo, sinó que encara estic enfadada. No m'hi puc estar més en aquesta casa, que tot me cau a sobre. I a la vora de la Marta, o em tornaria boig o em moriria. Des d'aquella claro no va venir tota sola. Manelic, que jo encara estic enfadada. Sí, Nuri, sí. Què vols, pobreta? Tu sí que encara ets dichosa. Tu estàs trist. No. Sí que ho estàs, sí. Saps que t'han donat una muller molt rabiosa? Què ho diu la gent que és rabiosa, Nuri? No sé el que diuen. Parlen, parlen... I saps per què t'estimo tant, jo? Digue-ho, Nuri, digue-ho. Doncs t'estimo tant de primer perquè em contes aquelles rondalles de llops i guineus que fan aquella pot tan bonica. I després t'estimo perquè la gent diu sempre pobre Manelic, pobre Manelic. I jo no sé pas per què ho diuen. I vaja, que jo te la vull fer, la samarra. Pobre Manelic, a la vora de la mar n'hi ha una donzella... No cantis, Nuri, no cantis, per Déu. Si no canto, home. N'hi ha una donzella que bordava un bocador. Bueno, és que així ho acabaré més de pressa, això. I aniré per la teva. Escolta, escolta, i què més diuen? Què més diuen? Qui? La gent, aquells que fan... Pobre Manelic, pobre Manelic. Ah, espera. Ahir, sortint de missa, hi havia una colla que parla ben de tu. I jo, que m'hi acosto. I... Tots se van callar, els remaleits. Veuràs, veuràs. Jo, que me'n vaig anar tot cantant i fent la distreta. I quan no em veien, m'hi acosto de puntetes i jo, que els atrapo. I es va sentir? Esclar, home. Veuràs, deien. Pobre Manelic. Pobre Manelic. I... Res més. Com l'altra vegada. Quan el senyor Sebastià ho sàpiga, la mate en ella. Perquè jo no me'n puc anar així sense dir-li tot. Si Déu feia que baixés avui de ciutat. Manelic, el món diuen que és molt dolent. Què creus tu que ho siga el món de dolent? El món de la terra baixa, prou. Que no ho era, no el de la muntanya. Sinó que potser no ho era perquè allà dalt no hi ha homes. I... Què? Res, res. Sí, vaja, sí. Que no tens un germà, tu? Sóc ja sol i encara sóc massa. Cap, cap. Ni un de... petitet i bufó com tu, que tingués la meva alçada. Per què, Nuri? Per res, per res. Perquè m'agradaria que el tinguessis. Pobreta. Vola, Marta, pujo. No et moguis. Ja és fora. I nosaltres, calladets, com si no hi fóssim, oi? Sí, Nuri. Jo ara estava callada perquè comptava punts. Tu què feies ara? Jo comptava dies. Dies? Que te l'estimes força, tu, a la Marta. Més que tot el del món. Més, molt més. Com t'ho diria tu, que ets una nena encara? Perquè jo, la Marta, me l'estimava abans, molt abans de conèixer-la. I mira si me l'estimava,
que el dia que la vaig veure allà dalt i em van dir si m'hi volia casar, vaig dir, sí, és clar que sí que hi vull. I li vaig dir amb ella, vaja, sí que has trigat massa de temps en venir, Marta. Si jo t'ho contés tot... Au, compta-m'ho, compta-m'ho. Perquè jo, Nuri, més que em mirava la terra baixa des dels cims de les crestes agudes i pensava, quan el sol batia en aquells mons de Déu de muntanyes que semblava muntells de sorra, on serà la xicota, que ha de ser la meva dona. I saps què feia per saber-ho? Feia, em digues. Ficava la pedra a la fona i girava jo tres tops tancant els ulls. Feia esclatar l'aire a la fona i al llançar la pedra mirava. Segur que jo on caigui, que serà ella, que serà les hores d'hermoseta. Una mata de flors per mi sol. I la pedra, cada cop que ja ve a llevar. I la Marta, ve d'una terra baixa, més baixa que aquesta, a la vora del mar. Quina mala aventura! Vaja, home, no, no, no ploris, que jo no vull que ploris. Ves qui te les feies a aquelles pedres, dolen tot. I si hagués passat algú per la muntanya i l'haguessis tocat? A riure! A riure de seguida! De seguida! A riure! Què? Ja deus d'estar content! M'has fet plorar! M'has viatge l'home! Jo no sé de què ploro! No van atrapar ningú i les pedres, sinó que em van atrapar a mi. I les vaig sentir amb mi serpint totes. La Marta, la Marta! Té el mocador, té! Que no vegi que plores. No, si jo no ploro, no ploro. Enganxes de dos, Nuri! Em pensa bé que eres seu, aquest mocador, com sóc tan criatura. Nuri, que no vull que tornis més aquí a casa, ho sents? Que no et vull veure! Maneli, corre, que em treu la Marta! No, no, no. No, no és que et tregui jo, sinó que avui estic que... Que si en Raoneu sembla que m'ho sento tot aquí dintre. Que estic més malalta. Té el mocador, té. Doncs que no m'has sentit dolent tot. Marta, on aquest li em passa alguna? Ves-te'n, ves-te'n o si no, no em podré tenir. Ves-te'n. I ara què he fet jo? I si tornes a venir, descarada? Doncs no me n'aniré, que no m'ho mani el Manelic. Que mira't, ell és l'home. I mira't, ell mana. Sí, sí, aquest mani. Nuri, aquí fes sempre el que et digui la Marta. Ella t'ha tret, perquè ella sap treure gent. Ves-te'n, que aquí es casa la Marta. No, Manelic, no perdeu! Té, té això, i ves! Nuri, que ara ja no vull que te'n vagis. Doncs ara me'n vaig! Sí, sí, ves-te'n, i jo t'acompanyaré. No, tu no, que tu t'estàs aquí amb mi, que et casa! No ho sé, Déu meu, no ho sé! Què penses que plora la Marta, Nuri? Si riu, si és més de la broma. I jo també ho soc. La Marta i jo riem des del primer dia. I ve dichosos i plegats sempre. No hi tornis, no, Nuri. Sols, solets, estimant-nos. Sempre estimant-nos. Sí, diu que sempre plegat, sempre. I jo sé que espera el Sebastià per dir-li tot i anar-se'n. I que he patit aquests dies aquí dintre. I el Sebastià, el mal home, per allà baix, divertint-se pels hostals. I tant de bo si quedes per sempre, perquè si el Sebastià no tornava mai més, qui sap si el Manelic encara em perdonaria. Que ell sí que és bo, que se li veu a la cara i m'estime. Sinó que ell no s'ho pense, no. Que jo el senti cada nit, com ve lleures davant la porta del meu quarto. I sanglote, sanglote. Sinó que ell no em diu res i em deixa fer el que vull. Més, jo no vull que s'estigui més amb la Nuri, perquè jo em consumo.
que així, ai, Déu meu, me parlava el Sebastià quan me va conèixer. Jo no vull que s'estigui més amb ella. Me'n vaig a casa d'aquestes donotes. On vas, Marta? Ni jo sé. I teniu, jo no vaig enlloc. De l'ermita. He vist sortir el Manelic. I per això vinc. Que amb ell no vull trobar-me, que està més desesperat. Desesperat? I que no té raó el pobre xicot. Tothom se n'hi riu. I ell preguntat. De la manera que aquestes coses se poden preguntar. No sóc jo en aquesta casa, sinó que vinc perquè em digues que li haig de respondre jo a ell. Quan em diu Tomasa, vos que em vau buscar la promesa, perquè em vau triar la Marta. No me digues, Tomasa! Sí, sí, que t'ho dic! I encara fa més el xicot que em pregunta Tomasa. Qui és l'amic tan sap de la Marta? Qui és l'home que va entrar per aquella porta la nit del casament? I ell vol saber qui és per matar-lo i jo no sé què li responga. Pues ho ha dit Tomasa que el mataria. Que tindria cor per fer-ho. Sí, sí que m'ho ha dit. Com m'ha dit? Que se n'anirà d'aquí per sempre, sinó que espera el Sebastià per despedir-se. I vos heu dit que no se'n vagi, oi, Tomasa? Jo. Que et deixi. No demano. Ara mateix. I que abans d'anar-se'n, que t'escupi a la cara, que tu ets... Que no tinc un noi, una filla, vos! Una filla. Sí que la tenia, una filla. I se'n va morir, que era petita. I quan te miro, me dic contenta. Que Nostre Senyor me la tinga la glòria. I si vos haguéssiu mort abans que ella? I si ella s'hagués fet gran sense vos? Sola? I hagués conegut el Sebastià? Oh, remaleïda! No m'ho diguis, que tu l'has perdut tu, el Sebastià! Jo no, el Sebastià! No teniu entranyes si m'ho torneu a dir això. Mare meva, ai que no puc més, mare meva! Preneu-me d'una vegada, no en teniu no de cor. I que tots aneu en contra de mi perquè em veieu tan sola. I que fins ara no he conegut que era el món tota sola. Nada, no l'enceu! Que vull rentar-vos tot! I ten compte, Déu! No, si no vull saber res! Que després lo que m'hauràs dit m'ho creuré i serà tot mentira! Mentira! Doncs l'escoltareu i em creureu que no serà no mentida! Jo no he nascut de la pluja i després de la terra com una bestiola fastigosa encara que la gent de per aquí ho diga. Jo tenia una mare que era cega, ho sentiu, i no he tingut a ningú més. Però una mare sí que la tenia. I això captaven per ciutat allà baix a Barcelona. Jo me'n recordo. Que ens posàvem a les escales d'una església que tenia una porta que mai s'acabava d'alta. I allà ens estàvem. Qui havia sigut el meu pare de bo de bo? Jo no ho he sapigut mai. Dins-se quan captàvem, potser abans de néixer jo que captàvem. Jo a la mare l'havia vist sempre amb la mà estesa al portal de la iglesia. I fins dormint, ella a la nit, que no sé on era on ens ajèiem, l'havia vist amb por que sempre la tenia la mà estesa. Un dia, jo encara devia ser molt petita. Ja no érem ella, jo soletes que captava. Al costat s'hi va ser un home a captar. Que aleshores em pensava que era cego tothom qui captava. I no sé com va ser. I aquell home, mig tolit,
tot roig de cara i de barba blanca, va acabar vivint amb la mare. I ells dos se pegaven i reien. Més a mi mai m'havia pegat ni fet una festa ni me'n recordo que em digués ni una sola paraula. Passaren anys. No gaire serien. I un matí, la mare no es va llevar. I em vaig trobar als peus del seu llit amb aquell home que plorava. La mare mai havia plorat que jo me n'adonés. I em vaig arribar a creure que els cegos que no tenien ulls per veure i tampoc els tenien per vessar llàgrimes. Per això vaig conèixer que aquell home no era cego de bo, perquè plorava. La mare s'havia mort. I jo em vaig trobar tota sola. I quina cosa més estranya, que jo me tan fred i tan callat amb mi. Es va trobar que m'estimava com un pare. Que no sabia consolar de la pobreta mort mare meva. Que va quedar estirada. Amb los ulls més entelats que mai. I amb la mà dreta estesa. Que semblava que encara anés a captar alguna cosa a l'altra vida. I l'endemà se l'endugueren al cementiri, a la mare. I jo hi vaig anar al darrere d'aquell home. I quan ja l'havien tirada tota la terra a sobre, em vaig adonar que jo li vaig dir: i ara què farem, pare? I ell em va dir tot plorant: vine-te'n amb mi, filla. El camí de tothom s'hi pot anar a poc, més quan se cau timba avall, se va de pressa. Doncs ens varem de Barcelona tot captant. Caminarem molt de temps, seguint terres i més terres, fins que un dia, que feia una calor molt forta, ens ficarem per aquestes planures i per aquestes terres. S'aixeca de cop una forta nuvolada i comença a caure pedra. Nosaltres fugíem seguint a la gent que deixava les feines dels conreus. Ens guariríem a la masia de més a prop, la del Sebastià, quedant-nos a la plaga. Sortiren homes i dones, i entre ells un que ens va dir que era l'amo. Tothom reia amb els meus fixos. Vam voler que ballés. I vaig ballar de qualsevol manera perquè no ens traguessin, que encara plovia. Quan més ballava, més reia la gent. Menys l'amo, que ell em mirava. Em mirava. I jo em vaig dir tota pobreta de mi, que deu ser feliç amb tot aquest món seu, amb aquesta gent seva, l'amo. Deu ser una d'aquelles granotetes que neixen de les gotes d'aigua. Què voleu? Una caritat. Una caritat no. Treballar força. Esclar, granotet. Que us plouria de fer de moliner? Senyor. Vosaltres, aneu a ensenyar-li un molí. Sí. Gràcies. Granoteta. Hauràs d'explicar el secret de les granotetes. D'on has sortit?
tenir gana. Granoteta meva. Granoteta del camí. Una granoteta i tu ara. I ara? Des d'aquell dia, el pare el van fer moliner. I a mi... No calla! No diguis res més, si us plau! I jo? Què vaig de fer? Jo fugis! Cap a on? Si no volia! Que el mateix... Si el mateix és pecat! I va tant a morir-se! Jo era tan nena, nenet, terrible. No puedo morir de presa. Que n'ha sigut de desgraciada. Desgraciada, no. Que ha sigut la dona més dolenta del món. Perquè a ell l'he tingut de tot. Pobre tarda de mi. Hasta que venga la... Aquí es por donde. Que el Sebastián no te perdone, Déu, que l'ha fet massa grossa. I si hagués sigut com ara, perquè ara sí que ho soc de forta. I sabeu per què ho soc de forta ara? Perquè abans em girés allà on volgués. No trobava ningú per sostenir-me sinó el Sebastià, per la meva desgràcia. Però ara ja tinc el Manelic, que em dona coratge. Perquè encara que no em vulga, m'hi sostinc en ell. Que si a l'anar a la iglesia ho feia per força. I al sortir-ne, tot i amb la pena que m'arrossegava per dintre, jo em deia, jo mateixa sense voler-m'ho dir, que aquell home era una cosa meva, el meu marit, que encara no havia tingut res que fos meu en aquesta terra. Més el Sebastià algun dia se presentarà al molí, tornaràs a ser la dona sense coratge. No perdeu que no vinga. I si li diguessis tot al Manelic? I com se diu d'aquestes coses? I jo no em vull aconhortar de perdre el Tomàs. Ell ho sabrà pels altres, perquè pregunte. Tomàs, jo em penso que torna, deixeu-me i pregueu per mi com si fos la vostra filla. No, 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 perdoneu. Sí, digue-ho. Com si fossis la meva filla, que t'han fet dolenta, que tu, pobreta, no ho eres. Ni ho ets, vaja, de dolenta, vine. Com vaja? Té, perquè Nostre Senyor te faci bona minyona. No me veïnes, no se cuideu. Ai, mira-te la Tomàsa, que plora. Ai, que enternida l'ermitana. És aquella, la pobreta. Entra, Antònia, entra. No les trauran ara les perdigones. Com que la monja, per ordre de l'amo, ha anat passant per totes les cases dient que ningú s'acostés al molí, que no portés blat per moldre... Doncs aneu-se'n abans que us treguin! Ai, si jo que no la sents, Antònia! Treure'ns a nosaltres! Ja som aquí! Entreu, entreu! Portem blat per moldre! És que no ens havien tret mai a nosaltres del lloc. No te soles, Carmen, aquesta! I que no ens ha costat no de trobar aquest blat. En lloc ne tenien, i a casa el guardaven per llavor. I doncs, que no surt la Marta o el Manelic? Per això, eh? Vereu, Sant Tomàsa, nosaltres voldríem saber com ha quedat això del casament dels d'aquí. Doncs... ha quedat molt bé, adéu-se! No, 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 adéu-se! Adéu-se! Veureu, el Manelic ja l'ha empaitat. Si no que mira, res, s'ha tornat tan eixut que sembla un altre. Compteu, vaja, Tomàsa! Vaja, Tomàsa! Doncs jo us ho explicaré més, vigileu que no escolti! Mira, Antònia, mira, cap allà, que viu tothom! No, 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 sí. Doncs una vegada, a Sant Miquel vet aquí que li va venir la falera per fer quedar malament el dimoni, que deia que totes les perdigones eren seves. D'anar pel món en busca d'una... d'una que no fos gaire xerraire, perquè de que no ho fos gens... Bé, però... ja se n'ha conhortada! Doncs entenc jo, vos!
vos. Fora, home. No, no deixeu-la. Si no m'escolteu, no sabreu res. Espereu-se. Vet aquí, que Sant Miquel se va cansar de seguir món, que de la família de les perdigones totes enraonaven. I cansat com estava, vet aquí que Sant Miquel se va anar a seure a la voreta d'una era. I a l'altra banda de l'era hi havia un rotllo de perdigones prenent el sol. Al veure'l, aquelles dones, vet aquí que se'n van anar enfilant, enfilant. L'una, que si ell era un borratxo, perquè tenia la cara molt vermella i lluenta. L'altra, que si era un lladre, i tot el bonic que duia a sobre era robat. L'altra ja va dir que l'havia vist sortir la nit passada de l'església. I l'altra ja hi va afegir que havia vist com espanyava la caixeta de les ànimes. I l'altra, que el vestit que duia era el mateix vestit que Sant Miquel de l'Alta, que s'havia quedat tan despullat com el mateix dimoni que té els peus. Oh, podeu comptar el nostre Sant Miquel. Quins plors i quin tremolar-li les ales de pena. Doncs ho veieu. No van ser tot penes, no? Que allí hi havia una velleta que ni va obrir la boca per murmurar-lo, que només se'l mirava el Sant Miquel i dolçament li somreia. Doncs aquella mateixa nit, quan aquella pobreta vella ja s'estava ben adormida al seu llit, Sant Miquel que s'hi presenta, i embolicant-la amb el llençol i amb el cobrellit, ell que se l'emporta a la velleta, que no li va dir ni un mot de tan espantada, i se l'emporta de primer camps a través, i després coves endintre, fins a una que era més gran i que estava tota plena de fornals i d'encluses i de dimonis que hi treballaven. I ell, que tot alegre i satisfet, que presenta la velleta només perquè la conegués, el dimoni més gran de tots els dimonis, que allò era l'infern. I sabeu que picaven sense parar en aquelles encluses tan regroses i tan roentes? Què, què, què? Doncs hi picaven les llengües d'aquelles dones que les treien com una cana en fora. I els hi picaven i els hi estan picant encara per xerraires i murmuradores. Sí, sí, sí. I aquí ho teniu, les set tafaneres, repassaràs-vos i llengudes! Jo em marxo! Això ha anat per vosaltres, eh? Doncs jo, tot com aquella velleta, qui no va dir res? És que aquella velleta no va dir res ni tampoc sentia res, perquè de naixença era sorda i muda! I ara, ves quina gràcia! Ella s'ha rigut prou bé de nosaltres! Si vosaltres m'haguéssiu ajudat, jo li hagués tret tot, cregueu-me. Perquè hi ha molt que saber. Perquè la Marta ha fugit amb els ulls com d'un perdigot. Sí, però ara que no tenim tot aquest blat, no ens aprofiti. El Manelic, el Manelic! Veiem què ens diu quan ens vegi. Xup! La cabrota! Manelic! Bon dia i bona hora! Què voleu? No venim a tafanejar, no? Què diu la teva dona? Venim a moldre. Mira tu. Manelic! Què hi ha passat? No ho sé, per aigua rai. Ja hi podeu acostar el blat a la mola. Manelic, trobo que avui fas mala carota. Mala carota, eh? Això tu no t'ho deuen ni mai, perquè tu la fas sempre, la mala carota. Potser enyora guardar la rama. No, ja està, Marta!
fer-te content com és la teva dona... I per què calleu ara? A riure tots de seguida! Calla, dona, calla. I per què he de callar? Per què? I per què us amagueu per riure? No, si nosaltres no reiem pas. No estem rient. Sí que reieu, sí! Que fins us torneu roges! I no pas de vergonya les carades, que no n'heu tingut mai de vergonya. Som les germanes, això? Sí, a te germanes, jo els hi dic jo. I a tu, què, què vols ara? Ens ho diu a nosaltres, perquè no s'atreveix a dir-ho a la Marta. Mal llom de Déu! I de cara a la contesta aquí l'ermita. Tanta Déu, que se'n reieu. Parla! Parla! Marta! No! Marta, no! A mi! Però que t'has tornat boig! No! Que jo tinc sec i fam de que m'ho diguis! I si no, doncs aquí mateix! Pregunta-ho al Xeixa. El Xeixa? Està rabiós! No, hi torno aquí. Tu has anomenat el Xeixa? Pepa! De veritat, escolta! Pepa! No. No. Parla, parla, sisplau, parla, digue-m'ho tot! No, si jo no. Parla per nostre senyor, que parli, no, no. Maria! La Marta és aquí. Oh, Déu meu, que jo no puc viure. Que ara sí que no puc viure. Què voleu fer aquí? M'anima a moldre. Que la monja ens ha dit la moda de la fora. Veuràs com que no teníem pressa. Bé, sí, aquí no la tenda. Fora! El Xeixa? Doncs aquell home era el Xeixa? Si ja m'ho podia pensar jo, que era el Xeixa. Si no sé què ho va fer, que no vaig entrar a la cambra d'ella a degollar aquell home. I després... En ella! En ella! Per això em va voler ni la Marta. Perquè ella ja ho veia que jo no en revenjaria. Aquella nit no vaig fer res, perquè jo en lo mal ni tan sols hi creia. Però ara, ara sí que se m'han encomanat totes les misèries de la Terra Baixa. Com fer-ho per parlar força amb aquest home, que jo no el vull sempre callat a mi despreciant-me. Manelic. Que el dinar ja és a taula. Sí, el dinar. El dinar. I que no costa gaire, no. Degollar un home. I en ella... En ella menys. Si ella no em mirava... Si no em pot passar res per aquí dintre. Ai, Déu meu, ajudeu-me! Tala! Sisplau! Res, deixa'm! Parla un cop a la teva vida. Jo t'ho demano per... Per qui m'ho demanes? Per... Per ell! Per qui? Quin fàstic que em fa aquesta dona! Aparta't de sola! Jo m'entorno a les meves muntanyes! No, Manelic, no! I escolta'm i perdona! Que et perdoni! Fira de Déu! Què t'havia fet jo? Per què m'havies d'enganyar a mi? Per què? Perquè no era ningú jo! Era sense voluntat! Jo veia! Ni t'havia mirat mai, ni t'estimava, ni sabia que era tenir voluntat per un altre. Doncs per què t'has casat amb mi? I no et vas casar amb aquell home, per què? Digue-m'ho, que jo em consumo i em torno boig per saber-ho. No, això no, que m'avorriries encara més del que m'avorreixes. Avorrir-te! Matates el que hauria de fer, que sols el que et mereixes. Sí, matar-me, això és el que desitjo. No, no, abans d'anar-me'n, anar-me'n per sempre! Ni goses a parlar-me, ni tan sols t'atreveixes! Ni tens por! I jo tinc por!
misèries! Arrebarca-t'hi! No sé! Ara sí, no sé, no! Que t'he enganyat a tu! Que tu no em castigues! Tot en vano! Amic! Que sóc tota de l'altre! I de tu? De tu no ho sóc! No ho sóc! Calla! Calla! És que estic contenta d'haver-te enganyat! I mira, ben Enric de tu, com tothom! Sí, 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 sí! Encara estic davant-te! Pel nom de Déu, que aquí mateix! Que et mataré! Mata'm? A què no em mates? Què anava a fer, si no puc? Ah, covard! Ara es veu que t'has venut per diners. Malena! Hola, fill. No, no, què he fet, Déu meu, què he fet? No! És sang, sang meva, ja has sigut tu. No, no, maleït jo! Maleït jo 100 cops, que sóc com les bèsties salvangines! No, no, que estic contenta. Que jo vull que acabis amb mi, aquí, dins el pit. Deixa'm. Si és que he sigut amb tu, la dona més dolenta del món, i això ja no ho puc desfer. Ni el passat de la meva vida tampoc, que no hi ha forces que ho desfacin. I tant que he volgut viure, no he tingut coratge per dir-te tot el que he fet i el que he consentit. I ara, ara que em vas a matar, ara t'ho diré tot. Sí, sí, digue-m'ho, digue-m'ho. M'han tractat com una pedra dels camins que es fan amb els peus per a que rodoli. Mata'm. Mata'm. Marta. Ai, Marta. Si jo no et puc matar, no. Perquè t'estimo, Marta, t'estimo. I t'estimava des d'allà dalt. Al pujar tu. Que jo era un grapat de neu, que es va fondre mirant-te. I t'he estimat encara més al venir a trobar-te. Pobre de mi, davallant a salts, com l'aigua dels cims, ajuntar-se amb l'aigua de la mar, que diuen que és amarganta. Que ho siga d'amarganta, que ho siga. Ella trau, com tu m'atraus a mi, perquè t'estimo i et desitjo, Marta. I ara més, perquè no ho sé el perquè. Perquè m'has enganyat, potser. Perquè he sentit la calor de la teva sang. Perquè t'he respirat a tot a tu, tot jo. I mira, per mi no hi ha lleis ni res d'ací baix que m'aturi. Que les mestralades i els llamps m'han fet lliure. I vull, jo, perquè ho vull, besar-te i mossegar-te fins a l'ànima i estrènyer-te en mos braços, ofegant-hi en ells, confonent en un afany rabiós la mort i la vida, com a home i com a fera. Que ho sóc i ho vull ser sempre d'home i fera, tot, tot junt, contra de tu i amb tu, contra tothom, de la terra. No! No! Marta, no, perdonar-me així no, que tu em perdones perquè no ho saps tot encara. Doncs a saber-ho al punt per mi mateixa, i després el que Déu vulga. Saber-ho, sí, més no s'hi vas, Marta, que el cel s'ha enterbolit amb l'oaf de tantes misèries, i Déu, no et veuria la cara quan parlessis. Doncs allà dalt, i de seguida. Sí, anem-hi, sí. Que allà dalt, Marta, tot es perdone. Que no és com aquí baix on tot se corromp. Que allà dalt, Marta, fins els cossos en la neu se conserven. Més que faran les ànimes. Anem-se'n, anem-se'n. Tots que tenim de nou. Ai, que veniu al punt, a fer. I veureu, digueu-li a l'amo que li torno el molí. Com? Grans mercès, monja. Que prou, vaja, que m'enduc el que és meu. Però què és el que t'endús? I ben clar que s'ho he dit, que m'emporto la Marta. Sí, sí, acabem. Tot això ho compteu a l'amo, que ja ha tornat. Espera, quina gent, col! Ja t'ha atrapat. Mira-te-la, que em sortirà a rebre.
I més content que vinc, Marta, que ja s'ha arreglat el meu casament. Aquest vespre ve el pare de la meva promesa, donar una vista per aquí. Ai, Déu! Què té aquella? Pregunteu-li. Ja us ho diré, que me'n vaig a la Marta. Marta, què està dient aquest home? Marta, contesta'm. Marta, que em contestis! Que no la veu! Marta, que tu te'n vas amb ell i que la veu! M'estremo! Per què feu m'estremo, que és la Marta? Però tu què t'has pensat? Si jo d'això en disposo! Jo en disposo! És meva! La meva dona! És teva! Teva, la Marta! Sí que ho sap! Sí! Marta! Tot s'ha acabat, tot! Aquells, que vinguen i traieu-me d'aquí aquest home! A mi? Per què m'han de treure a mi? Perquè aquí sóc jo l'amo, com abans! De tu i de tot! I ella! D'ella! No la vol dir! Anem, Zen Manelic! Anem? Tu, en el penol! Prèsol! A mi? Manelic, que t'ha pegat! Revenja a ti! I quina ràbia! Però si ell és l'amo! No, no és l'amo, que ell m'ha perdut a mi! Ell! Que ell és la meva deshonra! Vos? Tu! Tu, Manelic! Meva per sempre! Jo pateixo, Nandes, que creu-me que jo pateixo! No cridis, que et pots sentir la Marta! És que l'hem feta molt grossa, nosaltres! Ja... I sí que l'hem feta així! I que no sé com és que una cara de vergonya! No baladregis, que li convequi a tota la Marta! Ja, però no ho havien de fer això, de fer fora el Manelic! És que si no l'apartem al Manelic, amb l'embestida que duia, pobra del Sebastià! Bueno, separar-los, és clar, però fer-lo fora del molí i de la seva dona! Jo, saps què? Jo al costat del Sebastià no m'hi poso més, mal me rebenti. I deixar el Sebastià que entri, que li vull cantar clares. Jo també, les hi vull cantar clares. I si s'ho pren malament, que s'ho prengui. El Sebastià segueix aquí fora, oi? Amb la monja. I fa unes passes amunt i avall de l'era. Si se'l veu, que se'l menja la ràbia! Ja em menjo. I que he corregut tot el camí, d'anada i de tornada. Bé, ja, compte. I encara l'amo diu que sóc una gansa, jo. Perquè no hi anava ell, si tant li convenia. I a on us ha fet anar l'amo? A qui avisés? A la Guàrdia Civil. Dic que hi havia un minyó que ella ha tret i que es deia Manelic.
que el busquin i el vigili. Perquè aquest minyó, quan nosaltres el treiem aquesta tarda del molí, l'havia jurat a l'amo que el mataria. I que vaja, que jo ho havia sentit. I tot això ho has dit a la Guàrdia Civil? Sí, de part de l'amo. Ja estàs ben fresca. Et faré la liquillera i et tancarà amb un jutge. I et faran jurar davant d'un Sant Cristo. I ai de tu si terres o t'entrebanques, que vas a presidi. Com que jo he dit que vosaltres també hi éreu i que ho havíeu sentit tot... Jo? A mi no m'emboliquis, que jo no sé res d'això. Jo? Jo no hi era! Que jo era! Que no, senyor, que jo no hi era! Gallines més que gallines! Vosaltres no hi éreu quan ho ha dit el Manelic? No ho recordo, no. Doncs jo tampoc hi era! Però què feu, que la Marta vol descansar una estona? I com es troba, com? Pues no ho sé ben bé. Per què no puc treure l'aigua clara? Ella tan aviat plora com se'n rebia i a mi és que no em contesta. Què? Com creus que acabarà aquest tripijoc? Com acabarà, com acabarà? Pot acabar de moltes maneres. Jo de tu li preguntaria a la Marta. Però que no et dic que no em contesta! I ara, Pepa, quins crits! Antònia, i a tu què et sembla, tot això? Si ja està llest, això. Un cop tret el Manelic, la Marta s'entrona amb en Sebastià. I l'altre, mira, a tornar-se bèstia altra vegada. Ja me n'acabres! No, la Marta no podrà veure mai més el Sebastià, que això ja ho sé jo. I el Manelic ben clar que ho va dir en anar-se'n que es revenjaria. Nosaltres això no en sabem res, no? Nosaltres? Res! Res! Doncs jo me'n torno allà dintre. Allà em sembla ho explica tot amb una altra embestida. Calleu! Que ve el Sebastià! Fem-li set, nosaltres! Jo fujo! Antònia! Vaig a fer-li companyia, jo, eh? Que jo et crido! Que no has sentit que et crido! Com està aquella? És al llit i plora. Digue-li que surti, que l'estic esperant. I corro. I el pare d'aquell altre que està per arribar a la masia? Ara que tot estava arreglat, no faltaria sinó que ho hagués embolicat tot aquell pillastre. Hola! Aquí vosaltres! Ja l'heu vist, el Manelic? Després de que un home el treu de la misèria, feu favors a bèsties. Sí, no se'n podem fer de favor. Tu no has dit que t'hi quadraries? Tu també ho has dit. Com sí, que m'hi quadraré. I jo et ves. Ja veuràs. I aquesta, pitjor que ella, que el Manelic al capdavall, de la Marta. Què m'havia d'imaginar jo de la Marta? La remaleïda? No es tramo. Què? Res. Ara això veuràs jo. Doncs Sebastià! Ja l'heu vist? El rabiós i el lladre! Quan se m'anava a tirar a sobre, que si no la parteu... Aquestes van sentir. Elles! Aquestes! Que em mataria i que em mataria! Ben clar que ho ha dit, eh? Aquestes van sentir. Elles, no? Jo, com tot i avui, que sordejo! Aquesta dona em vol fer acabar la paciència. Com no haguessis de plantar-li cara, ja veuràs. I després tu. Sebastià! Oi, que el Manelic és valent! Oi que és valent, Nostramo? Valent! Un bestiota i un pillastre, sí? Això volia dir, sí. Això. Doncs jo dic que el Manelic és una bestiota, eh? Sí, i un pillastre. Em sembla que no li haurà agradat gaire, eh? Això que li he dit. Quina mala intenció, jo, eh? Vaja, que no espero més. Marta! Diu la Marta que no vol sortir ara. Que jo mano que surti. Veureu, és que està molt trastornada, senyor home, i diu que ara no vol sortir. Doncs
per la força. Arrossegant! És que... Ui, pel nom de Déu, que em porteu a la Marta, que si no... Me sembla que estaríem millor fora. Sí, sí! Sí, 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 sí. No sembla sinó que tothom estigui disposat a que em perdi jo avui. Molt bé. Doncs ja que ella no ve... Sebastià, ja el tenim aquí altra vegada. Vens a la masia que hi ha de nou. Que passen coses molt grosses a casa vostra. Si encara n'hi ha més per mi. No, no em torno boig, no m'hi tornaré mai, digues. Reis, que ja ha arribat a la masia el pare de la vostra promesa. Malícia l'home. Així se li hagués penyat el macho al sol de les balconeres. Amb això heu de córrer a la masia. Si ja hi aniré, si no, encara no. Que per mi aquesta dona és el més important del món, ara i sempre. Sembla mentida el que éreu abans i com us heu tornat ara. Vés-te'n. Que te'n vagis! Però és que no em voleu entendre. Us voleu perdre de totes les maneres. És que l'home ja ho sospita tot el d'aquí dintre, que això del casament de la Marta ha sigut una comèdia. Que per geologia heu tret el Manelic d'aquesta casa. Sebastià! Sebastià, que aquest home parla de desfer el casament amb la seva filla. Doncs vés i entreta-lo, mira d'enganyar-lo. I ara va baixar aquí el molí, si arriba tot està perdut. Doncs anem-hi. Anem-hi. Que jo no vull ser pobre i ara menys. Per ella. Gràcies a Déu, home. Vosaltres. Vigileu el molí. Que ningú entri ni surti. Anem. Sí. Anem. I jo torno de seguida! De seguida torno. Saps que l'amo es torna boig? Jo em penso que això és art del dimoni. Jo m'estaré per aquí fora. I deixem-la! Deixem-la! Jo amb aquesta tossuda no m'hi estic més! Ui! Sí, és més mal que ara. No vol sortir, veritat? No, jo li pregunto coses. I ella, amb els seus rebufus i els seus urs, que això no es pot aguantar. Així com així, això no s'explica. Sí, sí, ens n'anem cap a casa. Nosaltres no ens podem moure fins que no arribi el Sebastià. Sentiu, sembla que ho plore. Sí que plora. Que jo em canso d'estar sola a casa. Que no m'hi vull estar més a casa sola. Va, vine, Nuri, vine. Que no us en recordeu de la pobreta de mi. I es feia fosc i jo tenia por d'estar tota sola. I per què no tancaves? Si ja m'he tancat. Però és que ahir encara tinc por d'aquella por que tenia. I ahir que al venir em semblava que em corrien al darrere. I ahir que estic cansada de córrer. Ai. Vine, dona i reposa, vine. Que no puc callar jo. Que això us ho vull contar. L'espant que he tingut, que encara tremolo. Sí. I què ha estat, això? Doncs jo, que m'estava fent bullir el sopar per a vosaltres. I sento una veu molt fonda. Molt fonda, que vingués de no sé on i que deia... Nuri... Nuri... Una veu que semblava que sortís d'un pou i jo que corro i tanco la porta forana. I altre cop, més lluny encara. Nuri, Nuri, que si no era un ànima en pena, jo hauria dit que era el Manelic, que em cridava i que patia. Nuri, Nuri, ai, si encara m'esgarrifo. I després què ha passat? Després... Res. Ah, sí, l'olla, que bullia i que bullia. I a mi m'ha agafat la por més forta de no sentir sinó l'olla. I cantant n'he corregut fins aquí. Nuri. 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 Ai, quina por! Ai, vaja, ara m'has espantat a mi. Ai. I on és la Marta? No està gaire bona. No. Pobreta. Sí. I vosaltres feu un posat... Com si estéssiu tristes. No. No. Quina mena de riure que feu.
I on és el Manelic? Oh, per aquí deu ser. A on? Sí, ja, ja, ja. S'haurà dormit. Sí, s'haurà dormit per aquí. M'ho dieu tot d'una mena de manera. Doncs com vols que t'ho diguem? I per què no ens n'anem a casa? Esperem. Què ha dit? Que ens esperéssim? Això, hòstia, que bo que vigilem i res més. Que vigileu? El què? Oh, coses. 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 Ai, Déu meu, que no sé el que em passa. Que jo vull veure el Manelic. No hi és, Marta. Però que no cridis. Que jo el vull veure. Jo el vull veure. Sota. Doncs vull plorar, jo. Que vull tenir ganes de plorar. Que al Manelic li ha passat alguna cosa. Però dona. Que potser és mort. Que l'heu mort vosaltres. Que el fèieu enrabiar massa, el pobret. Dolentes. Que no teniu bon cor, no. Pobreta de mi, que les meves germanes són dolentes. Nosaltres no hem fet cas al Sebastià. No li hem fet cap mal. L'hem fet fora de casa perquè ens ho ha manat l'amo. I que no estem d'empanadides. Sí, de tot. Molt. Sí? Sí. Doncs ai, que n'estic de contenta! I ara jo el crido fins que rebenti cridant-lo. I veureu com torna. Nosaltres te sostenim. Avanceu vosaltres! Nosaltres només ho hem fet per obediència, saps? Imprevistes! Però l'Anja sempre me quedo malícia a mi. Jo que m'agrifes les avances. I per obediència us heu rigut del Manelic que l'heu martiritzat. Què us havia fet ell perquè el maltractéssiu així? Què havia fet? No, no ploris, que jo no vull que ploris. I ara per què et priveu de que el cridi la Nuri? Que si us en dona a vosaltres? Si jo el que vull és anar-me'n amb ell, amb el meu marit, amunt, sempre muntanyes amunt. Fins allà no trobem a ningú que se'n riga de nosaltres. I si encara arribéssim, si arribéssim les rialles al cim de les més altes de les muntanyes, si encara algú d'ací a baix pogués riure-se'n d'un home que ha perdonat a una dona empenedida que vol tornar a ser honrada, encara ens aniríem més amunt. Més, que jo l'estimo. I allà on és Déu, no se n'enriuen no de les persones que estimen i perdonen. I massa raó que tens. No sé per què ho havíem de fer. Pobra dona. Veus, Marta, si sí, jo em penso que tots ploren, si sí, tots t'estimen, oi que sí? Vine amb mi. Te trobaràs amb ell i us n'anireu plegats. Oh, sí. Això sí. És que això no pot ser. Si no fos pel Sebastià, prou. Però el Sebastià no ho vol. A veure, Nuri, no deixen sortir d'aquí dintre. No li dieu res a la Marta, que no li sabeu dir res bonic per consolar-la. Vine, deixa-les, vine. Doncs jo me'n vaig, que ara em fa molta pena aquesta dona. Nosaltres també. No ens ha dit l'amo que vigilessin fora estant? Doncs anem. Sí. Sí. Si vols tancar, Marta, nosaltres anem a fora, que no et volem fer nosa. Tu no t'embeixis,
No, jo amb tu. Ningú t'estima tant com jo. Estiguem-nos ben soletes totes dues. Vols que tanqui? Que tanca. Doncs sí, ja està. I ara què fem? Parlem del Manelic, ara? Ai, Nuri. Que m'estic morint d'angúria aquí dintre. Que les parets d'aquesta casa m'estan caient a sobre. I darrere d'elles, sembla que hi ha el Sebastià que m'estira i m'arrossega. Això no. Que jo me'n vull anar on sigui el Manelic. Que jo no sé pas on és. Més si pogués sortir, jo el trobaria. Mira, Marta, jo tot això no ho entenc. Com tampoc ho entenc que no t'hagin deixat sortir les de casa. Mal viatge, elles. Ves què et dic. Me deja de dir. No ho diguis, Marta, no ho diguis. Sí, ja ho sé, ja, però són les de casa i no ho diguis. Nuri, que t'estimo, Nuri. Té, ara em tinc malícia a mi mateixa. I una mena de malícia més regrosa que em tinc, que jo mateixa m'ho fetejaria. I per què, Nuri? Perquè no sé com ho podria fer jo perquè t'escapessis de seguida. Ai, sí. Estou na Sebastià, que não é o meu, que não está aqui dentro. Ara, m'agradaria ser lo senyor rectojo. I ja me l'empescaria, ja, la manera de que t'escapessis. Ells estan allí fora asseguts vigilant a que no me'n vagi. Mira-ho, Nuri, mira-ho. Sí que hi són, sí, que han posat un llum a prop de la porta. Perquè si t'escapes et vegin. Ja no em puc anar. Espera, espera! Què hi ha, Nuri? Que m'abracis, vine! I que em donis les gràcies. I que ja no vull ser el senyor rector, jo. I que ara mateix vas a sortir d'aquí dintre. No, Nuri! Mireu, serà que contenta. Jo, Nuri, la meva tafanirota i la meva hermosura. No pot ser, silenci, no pot ser. No cridis, calla, que no sents que et dic ara sortiràs d'aquí dintre i jo ho hauré fet, jo soleta. Ui, què li diràs al Maneli, que jo ho he tramat? I li dones expressions de part meva, sents? Ui, i li dius que quan pugui, que me n'envia ell d'expressions. I ai, que n'estic de contenta. Net. Quan no m'estigues, coi! Veuràs-hi de pressa. Jo surto i tu tornes a entrar de seguida i jo me'n vaig al rotllo que fan les germanes i les altres i la nit és molt fosca i tu ja hauràs apagat aquell llum. M'entens? M'entens ara? No. Digues. Ai, que ruga que és aquesta xicota! Doncs, com que la nit és molt fosca, jo, jugant amb elles, els hi donaré un trompasso i els hi apagaré el llum. I mentre elles el volen tornar a encendre i jo tot fent la boja o embolico tot, tu obres la porta i t'escapes. Ai, si no li xico, Doncs au, que me'n vaig ara. Sí, i com s'ha dit quan he de fugir jo? Ai, va, tu, ai, quin entrebanc ha sorgit ara. Doncs ho sabràs. O sabràs perquè faré una rialla ben forta. Ai, si no li xico. Un petó abans. Un petó abans. Té. I se no t'ho pagui. I ara com ho diré jo? Ara fins la rialla. Sí. I donen expressions de part meva, saps? Sí. Que bona que és, Déu meu. Que bona. I ara, espera. Si sembla que fa un any que espero. Ai, Maneli! I si me n'anés per allà dintre? No, se t'ha de vigilar. Si em topava amb el Sebastià que venia... Ai, reina santíssima! Per aquesta! M'ofego, aire, però no tan lluny, escoltant. Parlen, sí! Més no sento a la Nuri! Ara! No, ara! No riu ningú, per què no riuen?
A riure. I si la privessin de tancar el llum, no, que nostre senyor ajudarà a ella. Ara, a últim, gràcies a Déu, fujo. Qui és que sortia? Tu, on anaves ara? Virgen Santíssima, empareu-me. Que et pregunto on anaves a aquesta hora. Que et mano que em digues on anaves. Deixa'm que et digui que em deixis. Si estàs morta de por, si tota tu tremoles. Au, vés, que em fas llàstima. I treu-te el mocador al cap, treu-te'l. Dona, que em voldria morir ara. Ho veus com te n'anaves? Doncs sí, si me n'anava d'aquí. I me'n vaig aquí que ningú té dret a aturar-me. Sí, m'agrada. Que t'atreveixis a dir-me la cara. Sebastià, jo t'ho demano. Deixa'm sortir d'aquesta casa. Si la sento no em sembla que és ella mateixa. Que la deixi sortir. No riguis. Per Déu, no riguis. Que no rigui. I què vols que faci sentint-te jo? Que et talli aquí trossos. Que t'esclafi aquí mateix amb els peus. No, si vols més que me'n rigui. Doncs vés-te'n. Vés-te'n tu i cala foc al molí si vols i mata-me a dintre. Que me'n vagi, que et mati, que cali foc. Però Marta, per qui m'has pres que jo et deixi sortir? Doncs mira si et deixo sortir. Mira, surt ara. No, això no. Deixa'm sortir. No, aquí tancats. Tu i jo. Tots dos sols. Aquí, tot el món, tot. Terra, cel, tot és aquí dintre. Tu, em vols a mi tot sol, perquè ho he sacrificat tot per tu. Perquè jo he sofert com un condemnat per portar-te aquest home, que jo et necessito per respirar i per viure. Però sense tu no puc viure ni respirar. Mira, el que no puc, perquè em desespera, és que em diguis que en ell te l'estimes. Això no. Això no. Que no et digui que me l'estimo jo. Que això et fa ràbia i et desespera. Ai, gràcies a Déu que m'has donat una alegria en aquest món. Doncs sí, sí me l'estimo. I me l'estimo amb tota la meva vida. Amb tota la meva sang i amb tota la meva ànima que me l'estimo. Calla! Calla! Si és que encara que m'escanyessis t'ho diria com t'ho estic dient ara. Que és l'únic que puc dir en aquest món sense que me'n doni vergonya. Que has regalat al llit! És que he de defensar-me, jo! La Marta! La Marta no ha estat mai res més la dona del Manelic! Que ho és tot! Perquè jo sóc tot! I ell és meu! I jo trio ser seva! Tu m'has volgut perdre i t'has sortit amb la teva. I res me fa que tot s'esgavelli i per mi tot s'acabi. I ja està tot dit! Que tu també ets amb mi. I si em perdo jo, ens perdem plegats. Que has sigut meva. Ets meva. I seràs meva! Deixa'm! Abans de m'obrir la terra aquí se m'endugui! I que s'obri, sí, més per tots dos i tots els contes. Deixa'm! Aporta't! Manelic! Oh! No l'anomenis! Manelic! Que tu també ets amb mi, ara! A trossos m'hi duràs! Viva l'Uni arrossegant-me! Viva o morta, què em fa? No, aporta't! Aporta't! Si encara t'estimo més. Si com més rabiós, més t'estimo. No t'acostis. Mira't. Que em torno boig! I que per tot veig sang! No t'acostis, ja que no et puc matar. T'ungrejo la cara i t'escupo. Que amb mi t'atreveixes, covard. Amb el Manelic, no! Amb ell, amb tu. I tot el món per tu. No, no t'acostis! No! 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 Doncs ara veuràs! Ara ho veuràs, ja sí! Ara ho veurem nosaltres! Tu aquí, però no has entrat. Per on entraves tu? Per la teva porta d'amo i de lladre. Doncs què et pensaves? Que t'he seguit. M'he arrossegat per la paret i m'hi he arrapat
amb dits i ungles. I ara ja estem sols. I ja estem cara a cara. Vés-te'n d'aquí, o si no... Que me'n vagi, Déu. Se creu que encara mana, Eli. El que ho aguanta tot. Se es creu, això, Marta. Doncs no, que ara s'ha transmutat tot aquí dintre. Que ara el que mana aquí sóc jo. I ja veuràs si sóc jo l'amo. L'amo, tu? Espera't, doncs. No t'escapis, covard. Que vinc per ella, que és meva. I que vinc per tu, com que vinc a matar-te. A mi, tu, a mi, a tu. A tu. És que jo també sé matar homes. I jo, llops. No la volies, a la Marta? Té. El covard. Vens armat. El cor més. És que tu... Que d'armes ni em cal. Que l'arma em sobra. Té raó? Té! Mira-la. I ara ja estem iguals. A què esperes? Que t'has perdut. Que et mataré. No! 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 Aquí el teniu, l'amo! Som aquí! Som aquí! Veniu! Què ha passat? Que us cridava, l'amo! Angelic! I ara vosaltres a riure amb força! Tu, Marta, vine! Anem-se'n! Sí, lluny de la terra baixa! Hem matat el lloc! Hem matat el lloc! Hem matat el lloc!